Això és un supermercat d'un altre nivell, eh? Mira que guai els carros aquests amb els cotxes petitons. Oh, un Beetle rosa! Però que molons! Guai, aquest camió! Finalment he escollit aquest. Un mini! Oh, aquí fan aquests rotllos. Mira com t'estires el pas. Hi ha una zona de joc aquí davant mentre esperes. I aquí hi ha taules perquè tu puguis menjar juntament amb les pizzas. I això és la peixateria, eh? Ai, que xoquem! I atenció a la secció candy, que és enorme. I el que mola és que hi pots trobar moltes coses de marques estrangeres, en aquest cas franceses i també angleses. Aquestes potser són les meves preferides. Oh, això és super canadenc. Què heu triat, a veure? Aquest Toblerone té ametlles i caramel salat. Oh, aquest mostrador és només de mortadeles, eh? És Escaldes, al centre d'Andorra.